L'eclipsi solar del proper 12 d'agost és un fenomen astronòmic increïble de gaudir, però ho hem de fer amb la protecció adequada. Mirar al sol, encara que sigui per uns segons, o creient que està tapat per la lluna, pot produir lesions irreversibles a la retina. Durant un eclipse, el sol continua emetent radiació, encara que hi hagi menys llum. I el problema és que la retina no té receptors del dolor i per això no ens donem compte del dany que es pot produir. Definitivament, amb ulleres de sol no podem prevenir el dany, ni tampoc amb vidres fumats, radiografies, negatius fotogràfics. El que hem de fer servir són les ulleres amb certificació ISO 12312 i 12, que són les úniques que filtren la radiació ultravioleta i infrarroja que es produeix durant l'eclipse. A més, fer servir prismàtics, binoculars, telescopis, aquests s'han de protegir també perquè aquests elements concentren un més la radiació i el dany podria ser pitjor. Per una altra banda, és molt important pensar en els infants, que és una població molt vulnerable. Ells, amb la curiositat que tenen, poden no fer servir la protecció o se la poden treure i poden produir danys irreversibles perquè, a més, és molt més difícil indagar els símptomes en aquesta població. Els símptomes més freqüents són un atac al centre de la visió, que es diu escotoma, distorsió de les imatges rectes, que es diu metamorfòpsia, alteració en la percepció dels colors o augment de la sensibilitat a la llum. Si sospitem que hi ha una lesió a la retina, hem de consultar a l'oftalmòleg. Nosaltres mesurarem l'agudesa visual, farem un test d'Amsler i farem una tomografia òptica de coherència, que és un escàner de la retina que ens permet valorar totes les capes i evidenciar l'extensió de la lesió. És molt important recordar que aquesta lesió pot ser irreversible, pot aparèixer dies, hores o minuts després de l'exposició. L'única prevenció i tractament és fer servir les ulleres homologades.